municipal, per primera vegada, demanarem i confio que aprovarem una moció sobre la participació de la ciutadania, de les persones ciutadans i ciutadanes de Girona i de les seves entitats, associacions, en els plans municipals. Podem afirmar que avui, espero, que aconseguirem una nova fita en la democràcia municipal. El que des de fa anys es venia demanant, que va començar amb veus discretes, ara és un clam. Moltes associacions veïnals, entitats molt diverses, ciutadans i ciutadanes, han anat expressant de diferents maneres aquesta demanda. Jo no veig clar aquesta idea que està circulant per aquí de sacralitzar la Junta de Portaveus. A mi em sembla que és veritat que vam arribar a un principi d'acord, però també és veritat que no sé quants de nosaltres doncs, havíem llegit extensivament les lleis que ara comenta la senyora Pia Bosch, ni repassar els ROMs de molts municipis com hem fet el nostre grup. I repassant tots aquests ROMs de molts municipis, ens adonem que hi ha una gran diversitat en interpretar i plasmar el que és una llei. I en aquesta diversitat s'inclou també la presentació de moció. Hi ha municipis que ho fan, això, sense cap problema. Jo els recordo l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat i ho fa, això, des de l'any 1997, permet la presentació de mocions als seus ciutadans i ciutadanes i d'entitats. Per tant, no estem fent cap cosa mal feta si hi ha un municipi que des de l'any 97 ho fa.